Més de 10.000 persones ja havien signat aquest diumenge el manifest transversal de la plataforma Ja n'hi ha prou, promogut per esportistes, tècnics i entitats esportives de Catalunya en defensa de l'esport català amateur i de base i en contra del tancament de les instal·lacions esportives cobertes i l'aturada de les competicions decretada pel govern de la Generalitat. Un dels clubs afectats per les restriccions és l'Hoquei Club Ripoll. Que la resta podien de Catalunya podien entrenar aquestes dues setmanes de confinament al Ripollès, nosaltres no. I s'han afegit dues setmanes més, que són aquests 10 dies llargs, que són, és un mes. És un mes que el Ripollès, diríem, el que són pavellons, tot això de hoquei, bàsquet, futbol sala, tot això doncs no ho podem fer. Ens han encasillat amb aquest lloc que el que és interior, igual que gimnasos, no ho podem fer i bueno, trobem que és una mica força injust que els nanos que puguin fer esport i vulguin fer esport, que trobem que és molt saludable i bueno, li va bé molt bé per al jovent. Les restriccions afecten també a diverses seccions de l'Efec Vall del Ter, el bàsquet i el patinatge, però també el futbol. Hem replanificat per poder-nos adaptar a les circumstàncies de toc de queda, de mesures o restriccions, i a partir d'aquí hem tornat a replanificar perquè cada setmana és un continu de no saber què podrem fer o què no podem fer, i al final aquesta inestabilitat pues, ens afecta a nosaltres com a club, afecta a les nostres famílies, afecta a les nostres els nens, que ja no sabem ni on ens trobem, bàsicament. El club té tots els seus equips parats, sense poder entrenar. Esperaran fins al dia 18 de gener i a partir d'aquí decidiran.